Molt bon dia i bon any. Venim de celebrar unes fantàstiques festes de Nadal a la ciutat amb una fantàstica participació ciutadana i ja comencem aquest mateix divendres amb la nostra festa del nostre patró Sant Vicenç. Per tant, convidar-vos a participar a la mostra de fotografia, a la cursa de Sant Vicenç, a la presentació de la revista Notes, a veure el nostre fantàstic esbart dansaire i tantes activitats que es produiran, que per demostrar una vegada més que aquesta és una societat viva, una societat activa, i on aquesta complicitat entre entitats i ajuntaments fa que tinguem una fortalesa per tots poder gaudir novament de festes al carrer i amb espais de la pròpia ciutat. Esteu tots convidats.